Des de l'Ajuntament de Vilafranca i amb l'ajuda de la gent del nostre poble, anem a fer que les activitats no paren. Així que ja ho saps, Vilafranca es queda a casa. Hola, jo sóc Anna Folk i esta iniciativa de l'Ajuntament de Vilafranca m'ha paregut molt interessant. Per això he decidit participar. I què vos puc aportar jo? Pues una de les meues aficions, els amigurumis. Els vaig descobrir d'una forma totalment casual i ara ocupen gran part del meu temps. Per això, com jo els disfrute tant, m'agradaria compartir-lo amb tots vosaltres. Hola, avui anem a aprendre els primers passos per a fer un amigurumi. En primer lloc, tenim que tindre el material necessari. Ens farà falta un fil, a ser possible el 50% com a mínim de cotó. També ho podem fer en llana, però no queda tan bé. També necessitarem una agulla o ganxo del grossor adequat al fil que gastarem. Un marcador. Si no tenim aquest tipus de marcadors, que són els que se solen utilitzar per a l'amigurumi, igual podem gastar una agulla tancada o imperdible o un clip. També vos ensenyaré a utilitzar com a marcador el fil, que això ho veurem després més tard. També ens fa falta el relleno, miraguano, foam, té molts noms. Una agulla en punta redona i que també sigui lo suficientment grossa per poder passar el fil que estem gastant. I per últim, unes tisores per tallar quan acabem la faena. Però antes d'això tenim que saber que l'anatomia d'un amigurumi són les formes geomètriques i l'esfera o bola és la principal. A partir d'ella se creen totes les altres formes. Per exemple, en el caragol hem començat fent una esfera, però després seguim fent el cos per crear el caragol. En el dormilón, el cap és una esfera, però el cos l'hem transformat. Hem començat fent una esfera, però després l'anem canviant fins a aconseguir el cos. Els braços igual, comencen en una esfera i segueixen fins a acabar el braç. I la gimnasta igual, el cap és una esfera. I a partir d'ahí ja li han fet el cos. Les matemàtiques tenen un paper molt important en els patrons dels amigurumis i la majoria d'ells treballen en la taula del 6 per a construir una esfera exacta com la que farem després. Per començar, farem un anell màgic o un anell lliscat. Farem una volta al dit i passarem el ganxo per baix i traurem el fil. Que no se mos enganxe. I farem un punt. I ja tenim l'anell tancat. A partir d'ací tenim que fer 6 punts dins de l'anell i de la hebra que mos quede solta, aixina. Passem el ganxo per dins, traiem el fil, tornem a agarrar fil i passem els dos. Passem el ganxo per baix, traiem el fil i traiem els dos. Aixina 6 punts, tenint en compte que el primer punt no compta. O sigui, ara ne tenim 2. 3,
Ja els tenim. Ara anem a tancar l'anell. El meu consell és que al principi no ho apreteu molt, perquè així no ho podem treballar millor. Quan ja tinguem una o dues voltes fetes, ja l'apretarem perquè no se mos vegi eixe foradet. Eixe foradet d'ahí. Val? Doncs ja tenim la primera passada. Ara anem a fer augments. Agarrem el fil i fem dins de cada punt dels que hem fet ara 2 punts. Estem augmentant un punt en cada punt. Seran 12 punts al final de la volta. Fiquem el ganxo per dins del primer punt. Traiem el fil i fem un punt. I dins del mateix fiquem una altra vegada el ganxo, traiem el fil i fem un altre punt. Ja en tenim 2. Ara el següent punt. I dins del mateix un altre punt. 4. Al següent punt fiquem i un altre punt dins del mateix. Ja portem 6 punts. En el punt següent el mateix. I així anar, fins al final de la volta. I 12. Ja tenim la primera volta. Ara, per exemple, ja podem estirar de la hebra que ens quede solta perquè este forat no se vegi tant. Estirem fort. Veus? Ja pràcticament no queda foradet. Què tenim que fer ara? Ja anem a començar a utilitzar el marcador. Com vos he dit antes, jo tinc així el meu, però primer vos vaig ensenyar com fer-lo si no teniu els marcadors o no teniu un imperdible o el que sigui. Tenim esta hebra, que no l'anem a utilitzar per res, que ja m'acaba de treballar en ella, entonces anem a aprofitar-la. La utilitzarem per a marcar la passada. Passem el fil davant i l'aguantem. I se quedarà ahí durant tota la passada. Ara, la següent serà un punt baix, un punt baix i un augment. Un punt i un altre punt dins del mateix. Ja tenim 3 punts. I este serà l'últim augment. I 2. Ja tenim la volta feta. Ara el que tenim són 18 punts en esta volta. Anem a treure el marcador. Si donem la volta, veiem que per ací tenim una enceta que no és de cap punt. Estirem i la traiem. Així ara la podem utilitzar a la següent passada. Què anem a fer ara? Exactament el mateix, però en vez de fer un punt, anem a fer 2 punts. Farem un i 2. I ara un augment. 1 i 2 dins del mateix. 1 i 2. I ara 2 dins del mateix punt. I així fins a arribar al final de la volta, on tenim el marcador.
I ja estem en l'últim augment. I ara ja tenim 24 punts. Donem la volta i traiem el marcador. I anem a per la següent passada, que és molt fàcil. Ara anem a utilitzar el marcador que tinc jo, que ho podeu fer també en un imperdible o en el que vulgueu. Jo faig el primer punt i el marco. I el marco ficant l'agulla per l'enceta de la cadena, del primer punt que he fet. Això me marca que eixe sempre és el primer. Ja en tinc un fet. 2 i 3. I ara un augment. I aquesta sèrie és la que tenim que fer per tota la volta. 3 punts baixos i un augment. I ja estem en l'últim augment. Llevem el marcador i ara el que anem a fer per aconseguir una esfera com esta serà una miqueta més gran, el que tenim que fer ara són 5 passades de 30 punts, que és el que hem fet en esta última volta. 5 passades seguides sense cap augment i sense cap disminució. Ficarem una altra vegada el marcador en el primer punt. 1. Fiquem el marcador. Vale, i este és el punt 30 de la primera passada. Ara no vaig a llevar el marcador, com vos he dit. Faré un punt que serà el primer de la segona passada. I seguiré aixina hasta que tinga les 5 passades. Bueno, pues ja estem en la quinta passada i en l'últim punt. Són 1, 2, 3, 4 i 5. I ara què tenim que fer? Pues tot el que hem augmentat ho tenim que disminuir. Ara ja podem llevar el marcador. 3 punts, un punt, marquem, 2 punts i 3 punts. I ara és una disminució. I per a disminuir, el que tenim que fer és agarrar el següent punt, la part de fora, i el següent, també la part de fora del punt. I ara agarrem fil, els passem els dos junts. I passem. I aixina tota la volta, igual com antes. Ja hem acabat la passada. Ara llevem el marcador i fem exactament igual, però en 2 punts. Igual que hem augmentat, tenim que disminuir perquè quede una forma totalment redoneta. Quan no vulguem que sigui redona, ja canviarem el patró. El primer punt i el marquem 1 i 2. I la disminució
Suposo que com heu fet una volta ja la teniu clara, però la repetisc. Un punt per ací, un altre per ací, i els dos junts cap a fora. I un altre punt. I ara aixina, tota la volta, 2 punts, una disminució. Pues ja tenim l'altra volta, i això ja va agarrant la seva formeta. I se va quedant, veieu que el foradet se va quedant més xicotet. Pues anem a seguir, i ara toque un punt, una disminució. Hasta el final de la volta. Pues ja la tenim. Ara ens queden 12 punts. Ara és el moment de ficar el relleno, perquè si no després ja no podrem. I ara igual ja se mos ha quedat el forat un poquet xicotet, però bueno. Així tenim el miraguano i el que fem és tallem trossets i l'anem introduint. Bueno, pues ja el tenim quasi ple. L'apretem ben apretat perquè no ens moleste ara a l'hora de seguir treballant, perquè ara tenim que fer encara una passada. Agarrem el fil i ara el que tenim que fer és tot disminucions. Tenim 12 punts, ens tenen que quedar 6. Agarrem un punt i un altre punt. Ara és un poc més incòmode. L'últim. 6. Ja tenim una esfera completament redona. Ara el que teniu que fer és practicar molt. I en el pròxim tutorial intentarem fer algun ninet, un caragol, un cuquet, alguna cosa facileta. ¿Vale? Vos espero que vos hagi agradat.